No, no, no estareu moguts. No, no, no estarem moguts igual que el vi. La setmana de ser a Tarragona, que hem d'estar molt contents i contentes, jo crec. Com sabem fer-ho millor, que és amb assemblea, i llegirem les conclusions i una mica el que va sortir de tota la jornada d'ahir. I ja està. Moltes gràcies per haver vingut. Bon dia. Gràcies per ser aquí. Avui presentem les conclusions que hem treballat durant aquest cap de setmana a les primeres jornades del CDR de Tarragona. Vivim en temps convulsos, en temps de canvi, de consciència social i col·lectiva. Aprenem dia a dia a treballar colze a colze. Aprenem a créixer i avançar com a societat, totes a una. Diem que encara l'estem aprenent perquè, recordem-ho, el CDR va néixer encara no fa 7 mesos. 7 mesos d'aquest moviment transversal i de la gent. Gent del carrer, diversa, però que treballem per la mateixa causa. Treballem per una justícia social, perquè això no és un joc de banderes, sinó un trencament amb el marc establert. Un canvi real que ens abraci a totes. Un trencament amb aquest estat que retalla els nostres drets, que ens oprimeix, que ens menysprea i ens anul·la. N'hem d'estar orgulloses. Han sigut 7 mesos de desobediència, de plantar cara a allò que no ens agrada que ens imposin. Ara, al CDR, treballem plegades cap a una vaga general que afecti tot allò que realment els fa mal. L'IBEX 35. Fem-los mal plegades, en bloc, amb el cap ben alt i sense por. I que vinguin.
Aquí trobaran un poble unit, alegre i combatiu. CBR Tarragona, 22 d'abril de 2018. Companyes que éreu ahir a les jornades o de les que sou aquí, voleu dir alguna cosa, el micro és obert. Havíem de fer una performance que deixarem per un altre dia que sigui més gent, que quedarà molt més xula. I donem per tancades les jornades. Recordem que quasi cada dia hi ha alguna assemblea de barri. Animem a tothom a anar-hi, perquè crec que la majoria d'aquí ja hi som. Però bueno, que hi ha molta feina per fer, però que junts ho podem aconseguir. Merci.